A totes i a tots, tenim la satisfacció al Centre Cultural Castelló de presentar el primer llibre, la primera novel·la que s'ha lliurat de Premis Rivalor, que va fer el lliurament a Sia Castanya, va ser l'any passat. A principi de 10 anys es va fer el lliurament per una altra novel·la poder-la presentar. Pretenia també estar burlant i que va ser premi de novel·la de valor el 2016, era la 21a edició del premi, i l'auditori estava de Mogó, com també posteriorment en la de Vicent Ossos. Presentem a Urbà Lozano. Ell va néixer en el Ginet, el 67. Jo que tinc... No, a veure, agarra. Tu per almenys la carro, que tu parles molt. No, però... Bueno, va néixer en el Ginet el 1967, llicenciat en Filologia Catalana, de la Universitat de València. Actualment és professor a l'estudi del IES de Bunyol. Ha publicat una obra teatral que es diu Urgències Vitals, encara que la major part de la seva producció està dins del món de la narrativa. No? Té obres com... Bueno, té una trajectòria de premis que estava en un moment que cada any guanyava un premi. Per exemple, La màquina ronca va guanyar el premi Vila de Cussola el 2005. El 2006 va guanyar el Premi de Teulada amb Fermí Singular. L'any següent, el 2007, va guanyar el Premi de Narrativa Constantí Llombard a l'obra Plagis. I una obra, un premi de les entitats, no? El Premi Ciutat d'Alzira, en el 2011, en la novel·la La trampa dels desitjos. I ahir tampoc va tardar molt a guanyar el 2016, va guanyar el premi la novel·la que presentem avui, que és Vindrà la mort i tindrà els teus ulls. Guanyador de la Premi Rivalor, de novel·la 2016, 21a edició, presentada, lliurat, així a Castellà. Per dir això, jo he llegit la novel·la, però no la vaig estendre massa, només ja ella, que m'he indicat per a parlar amb ella, i tampoc vull llevar-li les coses que la diré i tal. Només diria, jo destacaria de la novel·la, que té una tècnica narrativa molt ben treballada, que presenta la realitat d'un personatge. Ell crea un personatge, presenta la realitat immediata d'aquest personatge protagonista, que per cert no coneixem el nom, això és una cosa un poc insòlita en literatura, que no sabem el nom del personatge. Al final és de la veu que no necessiten saber el nom, perquè el que importa és el que s'ha coneixit en la seva vida. I el nom és totalment secundari. I a més d'aquesta realitat immediata, utilitzant la tècnica del diari o dietari, aquest mateix personatge està contant la seva vida passada. I jo veig un gran mèrit com ell reconstruïix, inventant-se un personatge i reconstruint tota la vida anterior, naturalment els episodis més assenyalats, més destacats, de seguida. És un personatge molt peculiar, no? Algunes coses que conta, veiem ahir que és un personatge molt peculiar, i això. També he dit que la novel·la desemboca en un final obert, que pot ser fins i tot un poc enigmàtic, deixem-ho en obert, que cada lector pot fer una interpretació diferent. Va, dit això, no m'enrotllo més, i vaig proposar que comencem a parlar, fer-li una pregunta, i la pregunta és, el títol de la novel·la, si algú és que coneixeu a César de Pavese, el poeta italià, sabeu que és un vers, en realitat és el títol d'una sèrie de poemes de Pavese, molt coneguts. I la pregunta és,
El título de la gala fa referència a una sèrie de poemes de Pavese. Pavese va ser en 1908 i mor en el 50, va morir molt jove, 42 anys. Con Pavese, l'amant de Fiorella, que és la persona, diguem, la protagonista femenina de la novel·la, s'anomena Cesare i és poeta. O sigui, a més, Fiorella està traduint un llibre de poemes de Pavese. Per tant, jo li diria, fins on arriba l'homenatge al poeta italià en la teva novel·la? Fins al final, des del principi fins al final. Si vols, sí, jo posa la ben nassa i doble uno. Sí? Jo tinc bona veu. Ja. Sí, simplement que amplifique. Jo visc que... A veure, Pavese, evidentment, està present en tota l'obra. Al final, més que el final obert, jo crec que tota la novel·la és oberta. Queda tot com difuminat, no queda res fixat. Això està fet de manera... perquè és el principi, val? Però clar, la novel·la naix en principi. A mi, Pavese és un autor que m'encanta, m'agrada moltíssim, val? Però especialment el poema Vindrà la mort entre els teus ulls és realment corporal. És perfecte. És el vers, Vindrà la mort entre els teus ulls, si mirem en castellà, vendrà la mort de tenir altres ojos, o mirem en castellà, la mort i el rei royal, que és que és perfecte en totes les llengües. Encara que el traduïsques, és una cosa espectacular. Clar, aleshores, quan jo llegeixo aquell poema queda com molt, molt... Jo podria dir que entra en l'òrbita de lector de Cesare Pavese per estrellar-se, no? Per estar... Aquest poema, aquest conjunt de poemes, més ben dit, que encapçalen estrellar-se, i en principi jo sempre m'he preguntat una cosa, com és possible que ell va morir, ell es va suïcidar als 42 anys, és una data important. Ell estava enamorat d'una actriu americana, una actriu de sèrie B, no era una estrella mundial, sinó que era una actriu famoseta, però tampoc de les més. I quan l'actriu americana l'abandona, ell directament escriu Vindrà la mort entre els teus ulls, i als dos mesos lloga una habitació en un hotel de Turí i se suïcida. Clar, a mi una cosa que em crida l'atenció, i jo soc molt curiós, és algú ha llegit el poema Vindrà la mort entre els teus ulls mentre, des que l'escriu fins que se suïcida, perquè si algú l'ha llegit hauria d'haver endevinat que anava a suïcidar-se. És un testament vital, claríssim. I aleshores comença a investigar la idea de Pavese. En principi volia fer com una espècie de novel·la, no com a homenatge, sinó com a cosa que m'interessava, de què hauria passat amb Cesare Pavese si als 42 anys no havia decidit posar fi a la seva vida. Però clar, el gènere de les novel·les, el leitmotiv sempre sol ser un, i després les coses que desvien, i al final dic, este pobre home, per què ha de ser els socis de Cesare Pavese, quan podria tindre entitat pròpia, podria ser una persona determinada que té la seva vida. Però clar, el fantasma de Pavese queda allà flotant en la gènesi de la novel·la i ja a partir d'ací comença a buscar concomitances i comença a buscar complicitats de que un personatge es diga Cesare també, però que no siga Pavese, però que sí que siga poeta, etcètera, etcètera. Que ell no sàpia, des del principi no es diu el seu nom i al final s'acaba la novel·la i no ho sabem. Crec que havia de ser així. Quan tu escrius un diari, tu eres jo. És el pronom que t'identifica. No dius, bueno, Sano està en la plaça. No, jo estic en la plaça. Aleshores, va avançar la novel·la i jo no li poso nom al personatge, i després ja ho agafa com un joc, quan hi ha algun moment que algú li diu, quan ell es troba amb son pare, i aquell li diu, tu qui eres? Aquell hauria d'haver contestat el seu nom. I jo d'això, pren la paraula al narrador, jo li vaig contestar només amb un filet de veu, i aleshores per evitar dir el seu nom. És a dir, que el que en principi naix com una necessitat, de no dir jo, soplar, tal, no sé què, al final ja vas buscant, una vegada ja s'avança la novel·la, li porto 45 pàgines i no he dit el seu nom, doncs això ho portem fins al final. És a dir, que moltes vegades,
qüestions que al final arriben a ser capitals en la novel·la, les tens pensades des del principi, però moltes altres van sorgint en el procés de creació. Val? Jo tenia un primer punt que era agraïments i salutació, com soc un mal educat de fer, primer d'agrair al Sergi Castelliu que m'hagi convidat a vindre i especialment a la Júlia Lluís, que és la persona que es posa en contacte amb mi i que m'ha convidat personalment. Clar, aquesta presentació a més té una característica especial, és que la fem un any després de ser publicada la novel·la, amb la qual cosa alguna gent del públic, i alguns jo ho sé perquè m'hi consta, ja han llegit la novel·la. Val? Això és un poc diferent a quan fem una presentació immediatament posterior a la publicació, que has d'anar amb molt de tacte, de no dir això. Clar, jo, aquesta presentació em ve després de 4 o 5 o 6 clubs de lectura que ja han llegit la novel·la i va ser un altre pla, més allà ja a xerrar amb el públic el que hi ha llegit. Per tant, jo ara intentaré contindre i no contar massa la novel·la per si algú no la diu o per la gent que no l'ha llegida, però potser m'ha escapat alguna cosa, demana disculpes de bestreta. Val? Però de què va la novel·la? I al final diuen, bueno, però compta-nos, de què va la novel·la? De què va la novel·la? Jo sempre dic el mateix, una novel·la té dues vessants. Què vull dir? I com ho vull dir? Primer, vull dir alguna cosa i després ja em plantejo quins són els sacrificis, els mecanismes literaris que faré servir per a expressar allò que vull dir. Història. Val? És a dir, per una cosa, està la història, està el relat, està el discurs, són coses que aparentment és el mateix, però després són coses que es diversifiquen en la pràctica. No? I jo vull fer una cosa molt minimalista. Una cosa molt senzilla. Si no fixeu, els eixos temàtics de la novel·la són l'amor i la mort, que són els dos únics temes que existeixen en literatura, en cinema i en qualsevol art. L'amor i la mort, no n'hi ha més temes. La resta són derivacions de l'amor o derivacions de la mort. La por a la mort. L'amistat és un tipus d'amor. És a dir, tots els temes són derivacions. L'odi és un tipus, és una refracció de l'amor, d'alguna manera, no? A veure, només n'hi ha dos temes, l'amor i la mort. I jo crec que en la novel·la queda molt clar que n'hi ha dos temes, l'amor i la mort. L'amor de Fiorella, l'amor o el desamor per sa mare, val? Per l'amor per la figura desconeguda de son pare, disfressada d'atracció, de curiositat, de no voler saber, val? De tota aquesta obra així com un poc difuminada que flota en tota la novel·la, pretesament difuminada, que sigui el lector el que descobrisca. I algú em diu, però hi ha això, el que tu vulguis. Jo te poso 4 pinzellades damunt de la taula i tu completa el quadre com vulguis. Val? I després com ho fem això? Es pot fer de moltes maneres, evidentment, però una persona de 65 anys que se'n va del poble quan té 30, o sigui, fa 35-40 anys, clar, allò podria haver sigut un tostó, una història d'un abuelo que ja al final de la seva vida que comença a xerrar i tal. I aleshores n'hi havia molts punts que eren molt perillosos. De fet, capítols llargs i farragosos i que aquell s'enrotllara i que fera un discurs de borrec i avorrit. També estava la dificultat de trobar el to del llenguatge del protagonista, perquè clar, un home de 65 anys que fa 35 que se n'anava al poble i que arriba a, diguem-ne, al català acadèmic pel mig d'una italiana que és traductora, però el que ella havia viscut en la seva joventut era el valencià col·loquial davant del poble, perquè en aquella època, evidentment, els xiquets anaven a escola i no s'ho ensenyaven valencià ni res. És a dir, era molt complicat, era com és tot. Jo em plantejava la idea, però clar, no tenia referent, perquè, per exemple, jo sí que tinc referents de persones que s'han anat de França i que quan tornen parlen un valencià afrancesat molt peculiar, però que no té castellanismes, per exemple, té molts menys. Sí que té galicismes, però no castellanismes. Al final jo m'havia inventat el que tècnicament es diu un idiolecte, el personatge en qüestió, però que podríem dir el to. Aquí què pot dir i què no pot dir?
I el que ha de dir, com ho ha de dir. Tampoc pot parlar igual quan parla de la seva relació amb Fiorella i amb l'univers cultural italià en què es mou en Itàlia, com quan parla de la seva mare. El discurs ha de ser necessàriament diferent. Quan parla de la seva joventut, quan parla de la seva... És a dir, era realment complicat. I al final, tu has d'anar buscant subterfugis per a justificar que en un moment determinat utilitzi un registre més bé, diguem-ne, un estàndard amb una riquesa lèxica que li ve per les col·laboracions que fa amb ajudant-li a Fiorella en les seues traduccions, però per l'altre costat també és un llenguatge farcit de frases fetes que ell ha de presentar al seu poble quan era xiquet. Val? I després està el tema de les 3-4 frases al final que són com colpidores de cada capítol, que són així com molt curtes, molt contundents. Val? Això d'alguna manera... Això de l'estructura de... Clar, jo soc filòleg també i de tant en tant m'agrada complicar-me la vida en qüestions tècniques, no? Els sonets, que tenen dos quartets i dos tercets, el segon tercet normalment sol ser un tercet conclusiu, que és el que, d'alguna manera, els dos quartets i el tercet primer arrepleguen el que vol dir, i el tercer és com un compendi, com un resum, com una expressió quasi lapidària del que vol dir, i aleshores els capítols més o menys faig el mateix. Això no m'ho he inventat jo, això ho ha fet molta gent. Exemple, ho ha fet Esperança Camps en una novel·la relativament moderna, que es diu El cas de Sanitat, que té uns 8 o 10 anys, i a mi m'ha cridat molt l'atenció, perquè era molt, una manera molt contundent i donava l'oportunitat de tancar cada capítol també d'una manera un poc enigmàtica, perquè el lector pensara exactament així què ha volgut dir. Perquè en alguns casos està molt clar que vol dir això 3-4 frases curtes i contundents, però en uns altres has de pensar. I també em permet jocs amb el llenguatge, és a dir, barrejar frases fetes, però que no són nixa. La frase feta són unes altres dues lligades, i ell diu, per exemple, quan ell està en la pensió amb l'ex estudiant, que l'ama de la pensió doncs, li posa fácil i ell al final acaba sucumbint a la seducció de la dona esta i no soc de pedra, val? I diu, gallina vella, val? Però és fa el caldo, val? Però en canvi al final és no soc de pedra, gallina vella, rovell d'or, val? És a dir, és un joc lingüístic també per a jugar. Altres jocs que jo em posa, a mi, jo no he vist de la literatura, no sóc allà com diríem escriptor professional, perquè d'això en podríem parlar molt. Per tant, jo m'ho he passat bé, jo tindré els meus moments de diversió quan jo escric. I ho faig sempre per mig de subterfugis que de vegades jo dic que això no ho entendrà ningú, però no ho entendré que jo, perquè clar, veig si tu és obligat a entendre. Una vegada un editor em deia, tu creus que això fora de València s'entendrà? Dic, jo tinc dubtes que ho entenc el que jo costava a casa. Fora de València, no a casa era pedrall, però me dona igual. L'objectiu fonamental que és passar-me el lloc que mentre escric, jo ja l'he complit. Si després arriba a lectors, molt millor, si no arriba a lectors, és bona sort. Però, per exemple, jo sempre soc jugar molt a lectors. L'ama de la pensió que tenia per costum seduir la salut als estudiants és pura. Eh? És pura. L'home que està malalt mig mort es diu Anastasio, que tecnològicament és immortal. Aleshores jo jugo en aquestes coses. I quan algú copsa aquestes coses, no? és molt divertit. La gent que ja em coneix i sap que ho faig, va buscant-ho i ho troba. No? Però la gent que no em coneix tant, de vegades ho troba i de vegades no s'ho troba. No? I això és molt divertit.
això és molt divertit perquè et permet, d'alguna manera, pues, passar-te-ho bé mentre escrius i també passar-te-ho bé després com ho evoques en gent que ho fa. Sempre tinc alguna xicoteta gamberrada, a més d'aquestes que sol fer. Per exemple, en l'obra anterior, els noms dels personatges eren els noms dels meus amics de colla. Val? Aleshores, quan ells es posaven a llegir, doncs, si és que la teva novel·la, si és que els amics de colla, cada amic de colla li he posat el nom d'un amic meu, que són noms reals, de personatges reals, i intentant buscar sempre que el perfil fos paregut a la personalitat del personatge. N'hi ha que li cau bé, n'hi ha que li cau molt bé. No, no, dir que algú li hauràs dit. Però jo ho faig amb molt d'afecte, no sempre, a vegades ho faig amb la baba, ja t'ho dic. O quan una persona fa alguna cosa i dius, ara el personatge mal de la novel·la portarà el nom d'este perquè és això. I en este, per exemple, trobareu moltes... La concomitància és que n'hi ha molts... títols de novel·les d'amics meus, val? Doncs fixeu, jo què sé, doncs per exemple, hi ha títols de novel·les d'Anna Moner, de Vicent Borràs, de tots els que formen el col·lectiu 1 i 6, 7, estan Vicent Cussó, Vicent Borràs, Sant Andreu, hi ha títols de novel·les de tots estos, hi ha títols de cançons de Vermont, per exemple, en un moment determinat, quan la primera vegada que practiquen sexe els dos protagonistes diuen es van cloure com un puny, evidentment això està tret de la cançó de Raimon com un puny, etcètera, val? I això, per tant, què vull dir? Vull contar una història d'amor molt senzilla i de mort molt senzilla, val? A més, comença i acaba igual, el títol i al final és el mateix. I està basat en un poema de... d'exercir la cosa, que abans quan m'agrada molt el títol, dic, està ara perquè no és meu, evidentment. És d'un autor bo, que és que se la cosa, si fos a meu, no. Ja m'agradaria a mi poder arribar a fer una frase que sigui tan contundent com el vers de Pavese. I després, capítols curts, ràpids, que deixen molt obert, que ha de completar el lector, i un llenguatge que de vegades és molt sublimat i de vegades és molt senzill, depenent de la situació que estigui ahí evocant, si és la relació amb la mare, amb el poble, amb el casino i tal, o si és la seva relació amb el poble. I faltava l'element, diguem-ne, intrigant, no? Algú va dir, per què no explicites més tot això de els cadàvers que entrenixen, perquè clar, ell és un metge d'anatomia patològica a la facultat de Catània i, bueno, per als que no ho han llegit no diré massa, però de tant en tant alguns cadàvers ixen de manera tan subjectícia, val? I doncs alguna cosa té a veure amb tot això. Clar, una curiositat, perquè jo vull que tot el que aparegui... En altres llibres no ho he pretès, però en aquest llibre pretenia que tot el que passara, que tot el que contava, fora versemblant, és a dir, que tot fora creïble, val? I el que era una mica més increïble era el tema dels cadàvers que entremixen del dipòsit de cadàvers, que dic. I bé, la meva dona té un cosí que és científic i ha treballat en llocs... en laboratoris, de facultats, de medicina, i jo li dic, això que jo dic és, li vaig demanar, dic, dime el que jo he dit, fins a quin punt ho he de modificar perquè sigui versemblant. I ella ho va mirar i va dir, això és perfecte. Vull dir, n'hi ha un control estricte de quan la policia porta la policia científica porta un cadàver a una facultat perquè els estudiants estudien el cos, hi ha un control estricte de quan, de qui és, si és conegut, si és desconegut, de quan pesa, de què m'hi dic, però després, quan treballem en ells, allò ja no està per a més coses, però tindrem els blaus que hi ha allí, una empresa és d'arriba, se l'emporta, i si n'entren dos i deixen 27, ningú te diu absolutament res. I després la gent que llegeix la novel·la diu, això dels cadàvers és un poquet, dic, a veure, això és de veres. No és que sigui creïble o increïble, és que és així, és que és de veres. És a dir, de vegades coses
que són mentida, que són fruit de la meva imaginació, que em diuen, sí que és de veritat, perquè això tal i qual me'n recordo jo, i no, doncs això m'ho he inventat jo, això no ha passat, això és fruit de la meva imaginació. I coses que passen no se les creuen. El lector pareix que ho identifica com a que està dient la màfia actual. Jo crec. Sí, evidentment està fet ahí. Jo la paraula màfia, jo sempre que la deixo. La paraula màfia, en la promoció, quan Bromera em va donar el text promocional, dic, mira, la paraula màfia no pot aparèixer. En tota la novel·la no apareix la paraula màfia. Però tu, hi ha un exercici literari perquè jo no dic màfia, però tu identifiques amb la màfia. Sí, passa bé. Evidentment que és la màfia, però jo no dic la paraula màfia. Ell parla de la regressió, de tal, no sé què, però... Està suggerit. Està suggerit tot el tema. Sí. Clar, és que la màfia és una cosa oculta, no és una cosa...